En aquest videotutorial veurem una miqueta el funcionament bàsic d'aquest de l'editor, que és el que farem servir més ara per fer les activitats. Jo us recomano que inicieu la sessió perquè així recordarà les imatges que aneu pujant i de vegades es poden desfer millor i tot això. Llavors venim aquí i podem obrir alguna de les imatges que haguem obert últimament o podem obrir aquí una imatge de les que tinguem a la carpeta, a les nostres carpetes. Jo ara per exemple obrirem aquesta, llavors aquí què tenim? Tenim la imatge, aquesta d'aquí seria la lupa, la qual puc ampliar o reduir. Si amplio veieu que aquí es veu quin és el tros que m'està ensenyant i llavors jo puc anar-me movent per la imatge i veure el tros que a mi m'interessi. I si vull veure-ho tot, ho puc moure per veure-ho tot. I aquí tenim les capes que nosaltres tinguem obertes. Aquestes capes d'entrada estan bloquejades, perquè és la primera que hem obert. Si la vull desbloquejar, llavors el que puc fer és moure-la, però fixeu-vos que llavors em queda un tros transparent. Això és la mida, seria com el fons. Llavors, una vegada desbloquejada, em queda com si fos el fons. A partir d'aquí, jo tinc aquí una miqueta les eines més bàsiques. Per poder, per exemple, ficar-la torta o recta, podríem... Això només s'activa quan ho tenim aquí. Llavors, aquestes opcions les podem fer servir des d'aquí. I podem girar d'una banda o de l'altra. Si està bloquejat, evidentment, això no es pot fer. Llavors, aquestes serien les eines d'aquesta d'aquí. Les eines de mover, transformar, canviar. Aquesta és una eina de selecció. Aquí aneu tenint les diferents eines. Si aneu passant per sobre, us va dient què és el que fa. El millor que podeu fer és fer proves. Començant fent proves i triant i fent cosetes d'aquestes. I llavors anireu veient què és el que passa amb totes aquestes eines. N'hi ha de més divertides i n'hi ha de més bàsiques. Hi ha una miqueta de tot. Per exemple, això és una esponja de color. Si jo trio aquesta, doncs podem incrementar els colors o disminuir-los. Si disminuïm la saturació, per exemple, el que estem fent és pintar... Perdó, si augmentem la saturació, el que fem és pintar amb negre, amb blanc i negre. No, si la disminuïm ja ho veia. Veieu, Doncs, per exemple, això seria una bona tècnica per dir, ho deixo tot en blanc i negre, excepte aquest arbre. Clar, hauríem de jugar amb les mides del pinzell, ara el faig una mica més petit, i ara vaig fent aquest tros i així ens puc anar apurant una miqueta més. Podeu anar jugant amb les mides dels pinzells i amb la força per ajustar-vos el que necessiteu en aquell moment. Doncs això és una manera de treballar-ho. Avui dia hi ha aplicacions que es pot fer això directament. El que passa és que normalment totes aquestes aplicacions solen ser de pagament, la majoria d'elles, i llavors si ho vols fer així directe doncs ho has de fer una mica més manual. Però bueno, una miqueta seria això. Per exemple, també tenim aquest d'aquí que és molt divertit, el dispersar. Tu marques què és el que vols fer, què és el que vols dispersar, i ara, per exemple, si triem que vull dispersar tot això, ara veureu el que passarà, que vull dispersar aquest tros, ara m'ho dispersa, i ara m'ho ha fet en puntets, m'ha fet com puntets. I tu pots dir-li, no, jo ho vull amb hexàgons, o ho vull amb quadrats, o ho vull amb cors, o amb creuetes, i la reiniciem. Ara, per exemple, dispersarem això d'aquí. Doncs ara això, veieu, és com si l'arbre marxés. I així tenim cosetes diferents. Ja us dic que el més important seria que anéssiu remenant una miqueta totes aquestes opcions. Llavors, una vegada nosaltres hem acabat de retocar la nostra imatge, què és el que podem fer? Doncs podem venir aquí baix i guardar. I una vegada guardada, doncs podem guardar-ho en PNG, si és que té algun fons transparent, ho podem guardar en JPG, podem guardar en PDF o en qualsevol altre. Llavors fem guardar como i ens demana on ho volem guardar. Llavors aniríem a buscar la nostra carpeta
val? Aquí ficaríem imatges retocades, sí? Faríem guardar i ja ho tindríem. Val? Ja la tindríem guardada en la nostra carpeta. Val? I això és tot.